Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquest programa d'actualitat de Ràdio Ciutat de Tarragona per prendre precisament el pols informatiu a la nostra ciutat. En aquesta setmana d'inici de curs escolar i també, d'alguna manera, d'inici de curs polític. Un programa al Tarragona 100% que realitza tècnicament Toni Garcia i que la nostra intenció al llarg de tota aquesta temporada és abordar l'actualitat de la ciutat en diferents formats, en format d'entrevista, de reportatge, de debat i de tertúlia. I avui precisament farem tertúlia, taula d'anàlisi amb dos companys periodistes per comentar aquest inici de curs polític a la ciutat de Tarragona. Avui ens acompanyen Octavi Saumell, company del Diari de Tarragona. Octavi, molt bon dia. Hola, bon dia. I també Sara Sanz, companya del diari La Vanguardia. Sara, també molt bon dia. Bon dia. Doncs amb ells fem la primera tertúlia de la temporada, curs 2020-2021. Ha començat el curs escolar, però d'alguna manera simbòlicament també comença el curs polític, el segon any del govern municipal encapçalat per l'alcalde Pau Ricomà i mig any després també de l'esclat de la pandèmia del coronavirus. És el context, d'alguna manera, que podem aplicar aquest curs polític que ara comença. A l'Octavi i a la Sara, per començar, us demano un primer titular, una primera frase sobre quin tema creieu que serà el principal de debat o d'informació pel que fa a la política municipal en els propers mesos. Octavi. Home, ho has dit tu, Ricard, per cert, molt bona sort de cara a la nova etapa. Gràcies. Que vull tornar a estar físicament aquí. Sí, un plaer després de tantes connexions telemàtiques. És d'agrair poder estar aquí i compartir el programa des de l'estudi. Exacte, doncs el que has dit, el Covid ho marcarà tot. El Covid és, ja és pràcticament tot. La negociació de pressupostos estarà molt marcada pel Covid i el que seria estrictament de Tarragona, perquè el Covid no és general, sobretot, a part de la negociació de pressupostos, doncs temes urbanístics segurament, Mas d'en Sorder va corrent el tràmit, ja queden 8 mesos per trobar una solució, el gran projecte de Ricomà, que eren els consells de districte, que s'han quedat parats, i temes com el Palau d'Esports, que portem més de 2 anys després dels Jocs del Mediterrani, i seguim sense solució. L'Octavi ens ha apuntat ja uns quants temes, no només un. Sara, tu tens algun tema prioritari tens un ventall ampli? Podríem fer un ventall, però si hem de fer un titular, jo em decanto més pel tema de la inseguretat ciutadana i les ocupacions delictives i el tema de la mobilitat, en el marc que s'ha de negociar els pressupostos municipals, també. Doncs, si us sembla, encara que no sigui segurament el tema més atractiu per la població, tot i que és important, perquè parlar de pressupostos és important, perquè tot això va acompanyat de taxes i d'impostos municipals de cara al 2021, quina impressió teniu a dia d'avui sobre com pot anar aquest debat pressupostari? Recordem que l'alcalde Ricomà i el seu govern d'Esquerra Republicana i els comuns van poder aprovar gairebé a última hora, però van poder aprovar el primer pressupost d'aquest mandat, el del 2020, amb el suport de Junts per Tarragona i la CUP. Com preveieu aquests mesos de presentació de proposta i de negociacions? Bé, penso que el Covid alleugerirà molt les tensions en aquest sentit. Hem fixat els últims mesos com Ciutadans i PSC ja han aprovat tots els modificatius de crèdit degut a l'urgència, no?, d'actuacions i de mesures pel Covid, i de fet en una entrevista al diari l'alcalde diumenge ja anunciava que de cara a l'any que ve es congelaran impostos, no?, taxes i impostos, que és precisament la petició que havia fet els socialistes i que estaria bastant en la línia d'aconseguir una possible abstenció de Ciutadans. Junts per Tarragona també està per la labor de no augmentar la pressió fiscal, que l'any passat ja va incrementar-se, no?, notablement amb la pujada del 30% de la plusvalia, amb la pujada de l'IBI, amb la pujada de la brossa, i en fi, crec que aquest any diguem que de gestió tècnica de pressupostos serà molt dura, perquè el pressupost municipal a l'espera dels fons europeus, no?, baixaran entre 10-12 milions d'euros de fàcil per la reducció de l'activitat econòmica, però sí que és cert que la negociació política s'entreveu menys polèmica que altres anys. Tu també ho és relativament fàcil, Sara? Fàcil el pacte per això que ha dit, no? Perquè els principals grups ja estaven d'acord en la mesura de congelar impostos, però tècnicament dificilíssim, perquè aquesta baixada de 10-15 milions més, el fet de congelar els impostos, posa l'Ajuntament en una situació bastant compromesa, tenint en compte la situació econòmica de noves necessitats, de sectors econòmics molt tocats. Per exemple, ahir el sector de càmpings ja es queixava de la pujada aquesta d'impostos de l'any passat, els ha tocat molt fort, la baixada d'ingressos és molt considerable i hi haurà sectors que patiran molt.
Per tant, fer uns impostos en aquestes condicions de que igual has de retallar o de les escoles municipals, neteja, serà complicat. I políticament, a propòsit del que dèieu, veieu doncs, que el govern municipal, tot i ser petit, amb només 9 regidors de 27, té, entre cometes, la vida més fàcil políticament en aquest curs, precisament perquè es pot anar doncs, comptant amb el suport d'altres formacions polítiques? Sí, per políticament és aconseguir aprovar-los, sí. Ara, si políticament és fer el que t'havies compromès a fer, de fer un pla de biblioteques, de fer inversions, de remodelar part de la tabacalera, ho tens complicat, perquè és que hi haurà poc marge de maniobra, penso. Bueno, és que oposar-se als números del Covid ara mateix pels partits de l'oposició és molt complicat donar l'esquena doncs, a les ajudes, als fons europeus, si no proves pressupostos no els pots acceptar, no? Una bona notícia que es va anunciar, em sembla que ahir o abans d'ahir, és que els ajuntaments podran fer ús del romanent de tresoreria del 2019 i del 2018, crec. En el cas de Tarragona eren 6,2 milions, que ja se n'han gastat 1,2, llavors hi ha 5 milions aquí de marge doncs, que poden ajudar molt, i aquí ara, diguem que el gran cavall de batalla de Tarragona fins a final d'any serà tancar els números del 2020 en positiu, no? Per això Ricomà ja ha ordenat doncs, una reducció de la despesa del 15% de manera express per poder tenir números no negatius a final d'any i llavors poder accedir al crèdit, que amb la línia que deia la Sara, de poder fer obres, de poder fer actuacions i poder tenir accés al crèdit bancari per poder doncs, generar activitat econòmica. No? Però aquesta reducció també d'aquest 15% també tindrà les seves conseqüències, no? Perquè és reduir en contractació. Vull dir que tot són decisions... De béns i serveis, però... Clar, sí. Però que tot són decisions que tot repercuteix. No? Jo penso que l'any que ve serà dur econòmicament per la ciutat, i mantenir una activitat comercial, mantenir activitats, ja no només amb el context Covid, sinó amb el context de com s'ho faran. No? Amb aquest context econòmic que expliqueu, el que sembla clar és que en aquest curs polític ara arrenca, desapareix com a mínim de la primera línia el debat sobre si cal ampliar o és positiu ampliar o no el govern municipal. Es va parlar molt, no?, durant els primers mesos, però ara sembla que, com deia, Ricomà pot governar amb el suport puntual de diferents formacions polítiques i sembla que aquest debat desapareix. Creieu que tornarà o que precisament la Covid, la pandèmia, aquesta situació tan extraordinària i tan excepcional fa que quedi aquest tema de moment aparcat? Per una banda, ha quedat aparcat, es va intentar molt intensament, tant la CUP com Junts per Tarragona es van oferir doncs, de manera molt, molt directa, però els comuns ho van parar. Jo crec que ara estem en un moment de calma tensa a l'espera de les eleccions autonòmiques. Crec que després de les eleccions autonòmiques poden haver-hi moviments, no sé si a Tarragona ciutat, però sí a les principals institucions de la demarcació, amb aquestes noves majories, aquests nous equilibris. Veurem què passa amb PDeCAT i Junts, veurem què passa doncs, amb els socialistes Esquerra, els socialistes Junts. Jo crec que fins que hi hagi eleccions tot es mantindrà tranquil, i jo crec que un punt d'inflexió tant a la Diputació com a l'Ajuntament de Tarragona com a l'Ajuntament de Reus serà a principis d'any amb les noves majories. Com ho veus, Sara? Sí, penso que la Covid, de fet, realment, i les aprovacions de les modificacions de crèdit a nivell local, o sigui, s'ha vist que realment no hi ha hagut una oposició frontal i es va estirant per aquí perquè és el que convé, no? A tots ara, és el que convé més, i ara la incertesa de quan seran les eleccions a la Generalitat, doncs, bueno, quedem-se com estem, no? Parlem, doncs, algunes de les qüestions concretes que apuntàveu a l'inici de la tertúlia i com s'estan gestionant a nivell municipal. Per exemple, tu, Sara, parlaves del tema de la seguretat o inseguretat ciutadana, segons com es miri. Tenim el cas, l'acció policial que va haver-hi a Rancho Grande, al barri del Serrallo, en ple mes d'agost. Ara sembla que aquesta sensació d'inseguretat s'ha traslladat a la part alta i altres punts de la ciutat. Com ho veus tot plegat? És un dels temes que pot erosionar d'alguna manera la gestió del govern Ricomà? Jo crec que és un tema que preocupa molt i molt a la part alta, el que passa que és un tema incòmodo per tothom, inclús per la gent de la part alta, parlar-ne és una mica aquest efecte crida de només parlem de quan hi ha problemes a la part alta, però realment aquest estiu ha estat molt mogut, és a dir, el desallotjament del Rancho Grande i del Serrallo ha comportat també una intensificació
d'activitat delictiva a la Part Alta. S'ha ajuntat que no hi ha el ritme de turisme que hi havia, hi ha cada cop més pisos buits i hi ha hagut un robatoris durant les últimes setmanes importants. O sigui, també la setmana passada va haver-hi l'actuació de tapiar la casa del carrer Ferrés, que era una mica el nucli, però tot i així hi ha hagut molts robatoris. Jo penso que aquest tema, és a dir, frenar el que pot ser una degeneració d'aquest barri i que després quan una cosa comença a degenerar és molt difícil d'invertir el procés, ha de ser i és una prioritat i bueno, que s'hi han de posar en sèrio. O sigui, intentar transformar la Part Alta en un barri on la gent hi vulguin a viure, no? És a dir, on es reverteixi una mica la tendència de pisos buits, entre el soroll, entre la inseguretat, entre allò, la Part Alta penso que hauria de ser ara una mica objectiu de veure què passa. Sí, estava pensant ara que va per zones, no? Perquè ara és la Part Alta, jo recordo... Es va parlar molt de la Part Baixa, no sé si anaves a dir això, no? Sí. No, anava a dir la zona de Llevant, perquè... De les urbanitzacions, no? Urbanitzacions, es parlava molt de videovigilància en aquella zona, sembla també que el projecte finalment ha quedat, o de moment ha quedat en un calaix. En fi, aquí diferenciaria molt entre el que és l'ocupació per necessitat i gent que no té on anar per temes socials, que l'ocupació per delinqüència, no? Això posa de manifest que els ajuntaments tenen poc marge de maniobra aquí, sí que poden fer, i es posa de manifest també, doncs que en els últims anys s'ha fet molt poca vivenda social, no només a Tarragona, sinó en les principals ciutats de Catalunya. Em sembla que és un 2% la mitjana que hi ha de vivenda social, quan la mitjana europea és del 8 o del 10, o fins i tot més, no? Ara sí que hi ha algun projecte, com a la Vall de la Rabassada, com el que s'està fent a l'antiga comandància de la Guàrdia Civil, però falten vivendes socials, és un problema molt important que és el que diu la Sarga, per la falta de turisme segurament, per la falta pels molts pisos buits que hi ha, s'ha posat molt de manifest aquest estiu, i em sembla que llegia avui, no?, que la Fiscalia ara vol, la Fiscalia General de l'Estat està impulsant desnonaments, desallotjaments exprés, no?, per aquests tipus d'ocupacions. Estem parlant d'ocupacions delictives, no?, clarament, i realment han anat a l'alça, vull dir, les dades hi són, hem publicat reportatges no només a Tarragona, vull dir, urbanitzacions, a tot Catalunya. A la costa, diríem, sí. A la costa, segones residències, s'ha creat uns sistemes d'ocupació i de desocupació que hi ha quasi, bueno, que la policia ho sap i al final que va haver-hi uns desallotjaments estranys, no estic parlant de la Part Alta ara, però sí que són fenòmens que o es comencen a canviar o bueno, les conseqüències que comporta, és a dir, tu tens un pis i al costat tens la mala sort de que hi ha una ocupació d'aquestes delictives i el carrer Ferrer és el que han viscut els veïns d'allà, gent que de tota la vida que viu allà i que s'estava plantejant seriosament de marxar. I no és només això, sinó tot el que comporta, no? de gent que entra i surt, etcètera. Coincidint amb l'inici del curs escolar, també aquesta setmana, en fi, una altra de les novetats importants del nou curs polític és la denominació, podríem dir, Tarragona Ciutat 30, és a dir, l'entrada en vigor de totes aquestes mesures per fer de Tarragona una ciutat, diuen, pionera, precisament en la reducció de la velocitat, també amb l'objectiu de reduir l'ús del vehicle privat. Portem això, només 48 hores. Quina sensació teniu d'aquest objectiu de mobilitat de Ciutat 30. Sara. A mi, estic, quan el venen com un canvi radical, una nova ciutat, em sembla perfecte. El que passa que em sorprèn que es ven d'aquesta manera i després jo tampoc no veig carrers pintats, no veig que hi hagi una sensació de que hi hagi hagut un canvi. Les coses han de ser paulatines, però potser esperava o hagués un canvi més visible, no? Una cosa més contundent de dir, bueno, a partir d'ara podeu anar amb bicicletes per la calçada. Avui venint cap aquí pensava, ostres, no sé si vindria en bicicleta encara fins aquí, no? No tinc la sensació de que hi hagi un canvi, també és veritat que són 48 hores, però penso que pot ser un canvi positiu i que quan hi hagi durant aquesta tardor un dels altres canvis que hi haurà a Tarragona, que és la pintar el carril bici aquest educatiu, no? Que són tants quilòmetres i que passa per la plaça Imperial Tàrraco, de Catalunya i Ses Salades, i que uneix més de 12 o 13 escoles, vull dir, que serà un altre canvi afegit, però jo pensava que hi haurien molt més carrers pintats, allò amb 30, i que hi hauria una campanya més adreçada cap als conductors que no pas que... Que tindria més impacte, per dir-ho d'alguna manera, d'entrada. Sí, que es veuria com un canvi de, ostres, és una ciutat 30, no? Pots entrar a Tarragona i no adonar-te'n. I tu, Octavi? És que les ciutats s'han de moure, les ciutats han de canviar. Estem veient a Barcelona que està començant a multar pel tema de la zona de baixes emissions, no? Les ciutats han de ser pels... Sí, però a Barcelona, perdona, Octavi, també hi ha molts sectors
que critiquen tanta pintura als carrers, als paviments i per fer carrils bici. És a dir, que això de moment a Tarragona no Home, malauradament, perquè no tenim carrils bici. A Barcelona han posat pilons i tal per separar els carrils bici, però és que aquí no en tenim. I és evident que hi ha molta diferència entre una ciutat de les dimensions de Barcelona i d'una de Tarragona, però en fi. Sí, digues, digues. Sí. A veure, tots els canvis... Estem en una ciutat que els canvis costen molt. Quan canvies dinàmiques potser s'ha d'anar molt lent, no? El que deia la Sara, de moment no hi ha pintura, de moment hem posat la senyalització perquè la gent s'ho vagi posant a dins de la seva manera de conduir. Jo recordo el 2013, per exemple, quan a Tarragona es van treure moltes zones blanques d'aparcament, es van començar a posar zones verdes, zones taronges, en Figues va haver també molta polèmica, manifestacions, protestes, i en aquell moment, amb la curta mirada, semblava doncs, que era un afany recaptatori, etc. I després s'ha vist que hi ha hagut més rotacions. Jo crec que ara no tiraríem enrere, per exemple. Crec que això estem igual. Canviar dinàmiques en aquesta ciutat, a més, costa molt. És lent. No es podria fer més ràpid? O sigui, més contundent, més ràpid? Llavors també... dirien que ja fent recaptatori. Perquè vas a multar, l'única manera de conscienciar la gent al final és... Sí, aquesta serà una de les crítiques que apareixeran els propers dies, l'afany recaptatori, no? Sí, però abans de l'afany recaptatori, si tu pintes l'entrada de tots els carrers amb uns 30 grans, igual que a Barcelona hi ha les entrades de Gràcia, igual no que es podria fer en cruïlles importants un 30 ben gran, i no fer la multa el dia següent, però primer pintar... Si no és només explicar que et parin i et diguin 30, sinó que tu a cada semàfor vegis un 30... Ja multarem, també. O 40, després. Perquè les entrades al final s'ha baixat de 50 a 40, que tampoc és una gran diferència. És que trobo que és aquest ritme lent de fer les coses, no? Perquè van a la roda de premsa dient no podíem pintar abans per no confondre. Doncs no passa res, si la gent abans va 30, doncs millor, no? És a dir, per què no hem començat abans a pintar i a senyalitzar? És una crítica que faig dintre de que a mi l'objectiu em sembla molt bé i els canvis de les ciutats també, i ja no demanem que treguin aparcaments i posin carrils bicis, que seria realment... el millor per la gent que vol fer servir la bicicleta, que no pas haver d'anar igualment esquivant cotxes i motos. Sempre, de totes maneres, un projecte a llarg termini, i jo diria que pot ser una de les banderes del mandat municipal, no?, per part del govern d'Esquerra i Comuns. I tant. Ho veieu així? Sempre... Projecte a llarg termini, projecte de mandat... Sempre han dit, no?, que la ciutat ha de ser pel peató, que hi ha altres formes de mobilitat, etc. El que passa que, clar, Tarragona, per exemple, té molts aparcaments soterrats al centre de la ciutat i es fa difícil treure molta massa automobilística del centre. Són pàrquings que conviden a anar al centre amb cotxe, no? Clar, i a més els comerciants sempre demanen que hi hagi un pàrquing doncs, sota a la Rambla, sota el mercat, a les zones comercials. Llavors, aquí l'equilibri entre l'activitat comercial i l'activitat... Sí que està molt bé aparcar a la perifèria, agafar el bus per anar al centre, però això és una gestió complicada. Bueno, aparcaments dissuasoris i després... Digue-li a la gent gran, això, aparcaments dissuasoris, és que costa. Bueno, però la gent gran, bueno, també hi ha els autobusos i penso que... Sí. Però tampoc no és el target de la gent gran, la gent que agafa el cotxe per portar el nen al col·le o donar-lo a portar. Jo penso que és una cosa, és un projecte que tothom hi està d'acord a la teoria, no?, una ciutat sostenible, però a la pràctica, quan s'han de prendre decisions i et diran que és l'afany recaptatori o diguis en una escola que no poden portar el nen fins a la porta, tens els problemes de... Llavors es necessita una certa valentia, no?, perquè podem fer el quilòmetre 30, però després no busquem mesures en llocs on sabem que són focus de problemes, com l'escola a la Part Alta o com el Sant Pau, que cada any ens trobem en el mateix, no? És a dir, que si realment hi hagués aquesta política de anem a treure cotxes, també s'haurien de prendre decisions en les escoles que hi ha a la Rambla, etc. I això és incòmode. Home, a veure algunes imatges l'altre dia d'alguna entrada a un col·legi que... Home, Déu-n'hi-do, bueno, és que podem parlar amb noms, per exemple, el Sant Pau, quan en hores concretes l'entrada i sortida per l'autovia es col·lapsa absolutament. I això, vull dir, hem passat tots per allà. Clar, cal canviar molts comportaments, no? Més enllà de dir que si anem a 30, 40, segurament també hi ha molts comportaments cívics que s'haurien de canviar. I el tema de les entrades i sortides a les escoles és una de les qüestions que segurament provoca també més debat i més crítica entre molts conductors. Clar, però si hi haguessin carrils bici, és a dir, tot una cosa alimenta l'altra, no? Si tu, per exemple, a l'ensenyança poguessis tenir un carril de peat pels nens... des de la portal fins a l'escola, o sigui, és a dir, que si tu prohibeixes els cotxes,
plantegis una alternativa. Si tu prohibeixes anar a arribar a Sant Pau, fes un carril que puguin anar els nens on no hagin de creuar carrers sense semàfor, per exemple, no? El projecte Tarragona Ciutat 30 depèn del tinent d'alcalde Xavi Puig, tinent d'alcalde d'Urbanisme i de Mobilitat. D'Urbanisme, per cert, que també l'esmentava l'Octavi al principi de la tertúlia, preveieu algun tema, alguna qüestió que sigui motiu de polèmica? Perquè el primer any hi ha hagut algunes decisions municipals amb canvis de sentit, no? Amb canvis d'opinió. Com preveieu aquests 3 anys que queden de mandat en matèria urbanística? Preveus, Octavi, algun tema especialment polèmic? Bueno, és que el govern municipal en tema urbanístic no té majoria. No té majoria per la Budellera, que tot sembla indicar que la primera fase, la més propera doncs, al Nàstic i a la ITV, tirarà endavant de manera més o menys immediata. Tampoc té majoria, o té la majoria molt dubtosa, en Mas d'en Sorder, amb Junts per Tarragona, doncs sembla que s'està replantejant el seu rebuig, no? El projecte, amb molts temes urbanístics, amb els principals temes urbanístics, diguem que el govern són ara mateix són 12, són els 9 de govern i els 3 de la CUP, perquè ni PSC ni Junts ara mateix amb temes de planificació de ciutat estarien amb la línia del govern. Jo veig un serà un dels temes doncs, més... i que segurament estan frenant l'ampliació de govern, perquè tu has d'estar d'acord amb la projecció de ciutat dels propers anys per fer un projecte a mig termini. Ja sé que no és urbanisme, però, per exemple, amb equipaments, el Palau d'Esports, Junts també ha frenat, no?, la fórmula de Ricomà per gestionar doncs, aquest equipament tan important. I sí que tot el que siguin urbanisme, etc., jo veig que hi haurà molts problemes perquè Ricomà pugui tenir majoria al ple. És una situació diferent dels altres anys, no? Que per aprovar el pressupost hi havia... O sigui, aquí tindrem un pressupost que més o menys es podrà aprovar, però després en temes claus importants de ciutat... Sobretot de planificació urbanística i, per tant, vol dir planificació de futur de ciutat, no? Sí, sí. El que passa que, bueno, aquí l'alcalde va ser... Ells portaven una... amb el tema de Massordí, amb el tema de l'ampliació en el seu programa electoral i han intentat dur a terme el que han pogut, no? Si les majories diuen que no, doncs, bueno... El curs polític ens depararà molts altres temes, alguns els hem apuntat de manera molt, molt breu a l'inici d'aquesta tertúlia amb l'Octavi Somell i la Sara Sanz, però deixeu-me també apuntar altres aspectes de l'actualitat política que han succeït en aquest final d'estiu. Per exemple, la dimissió com a diputat al Parlament del socialista Carles Castillo, recordem, ex-tinent d'alcalde d'Urbanisme, ara que parlàvem de qüestions urbanístiques, ell ha estat responsable d'Urbanisme i de Seguretat Ciutadana al Consistori, entre d'altres competències. Ha deixat la militància al PSC, ha deixat l'escó de diputat i recordem que Carles Castillo ha tingut aspiracions, o tenia aspiracions clares a encapçalar la llista del Partit dels Socialistes de cara a les eleccions del 2023. Com veieu aquesta decisió de Carles Castillo i si creieu que tindrà o no conseqüències en la vida política municipal? Sí, a veure què fa, no? Perquè ell mateix ha dit que té ofertes o que té opcions o que té propostes sobre la taula. Bé, la decisió com l'analitzes? La decisió de deixar el PSC i deixar l'escola al Parlament? Bueno, s'ha anat cuinant a foc lent, diguem, no? Carles Castillo és un històric del PSC a Tarragona. És una persona, doncs sempre se li ha dit, no?, que és de les esquerres de l'esquerra, no?, del PSC aquí a la ciutat. Ella va estar en contra del pacte amb el PP a la ciutat. De fet, es va oposar, no?, a l'executiva en aquell moment. Sempre, tot i que va votar doncs, tot el 6 i 7 de setembre i va votar que no el 27 d'octubre al Parlament, doncs ell sempre va estar en contra, no?, de la confrontació, sempre apel·lant al diàleg, sempre tendint ponts, no?, no cap a l'independentisme, però sí cap al sobiranisme, no? Llavors, jo li veig que... Jo tinc la sensació que la seva carrera política no ha acabat. I aleshores, per on pot anar, creus? Bueno, sempre s'ha dit, no?, que l'objectiu d'Esquerra Republicana és ampliar la base... Que jo sempre li dic però ampliar ell, la base amb no independentistes. No ho sé, això l'hem de preguntar amb ell, però està clar que per exemple, Gabriel Rufián no era un independentista quan estava sometent doncs, de primera línia, ja ho veurem, no? Si hagués de fer una aposta, doncs, home, crec que tindrà moltes nòvies de, no sé si d'Esquerra o de Comuns, però bueno, en fi. Tu, Sara?
Ostres, jo com penso... valores la decisió de Carles Castillo? Jo penso que la decisió de Carles Castillo i una mica el que deia l'Octavi que s'ha fet a foc lent és una mostra de l'immobilisme i de la situació en què està el Partit Socialista aquí a Tarragona, no? De que hi ha, bueno, com tots els partits tenen les seves estructures, és molt difícil d'això de moure-ho, de canviar-ho, d'impulsar un canvi des de dins, que és el que ha intentat ell durant molt de temps i no se n'ha sortit. Deixa'm recordar, per cert, que en la carta de comiat el PSC també esmenta la política municipal i les seves discrepàncies amb com s'està fent l'oposició en aquests moments al govern de Pau Ricomà. I llavors tampoc no hi ha hagut un moviment, no?, de militants del PSC que hagin dit, ostres, estem amb Carles Castillo, si l'han deixat... O sigui, per tant, sembla que aquesta ja és una porta tancada, no? Si és Esquerra en Comuns a Tarragona, també quina situació, no? Posar-te en un partit així, vull dir, si vol fer carrera política, que jo penso que és un animal polític i que és un home que aquí no s'acaba la seva carrera, si és de fer una aposta, bueno, en Comuns tampoc no seria la meva primera... Per tant, perquè la gent l'entengui, seria Esquerra Republicana. Ostres, sí, o intentar moure alguna moguda més local, no ho sé, tampoc he parlat amb ell últimament. Creus que podria liderar, creus que podria liderar una candidatura? No ho sé, és que també veig la situació de Junts per Tarragona, no?, amb aquesta indefinició del líder, que en lloc de liderar, doncs està una mica com estan tots els militants, que no se sap ben bé on som, que tampoc no dona una sensació de anem cap aquí a Tarragona o anem cap allà, doncs, bueno, tota aquesta indefinició d'aquí potser en surt alguna altra cosa més local. I la decisió de Castillo com afecta directament, creieu, el futur polític del PSC a nivell doncs, de preparar la candidatura de cara al 2023? Doncs un altre candidat que es borra, no?, que de la llista, no?, que teníem, primer teníem a la Begoña Floria, ara teníem a Carles Castillo, doncs, en fi, ja sembla que queden... De dins de l'entorn, ara mateix quedarien 3 o 4, no? Javier Villamayor, Sandra Ramos, Berni Álvarez, Santi Castellà, algun independent. Queden 3 anys encara per les pales municipals. Ells no, fins a finals no són, del 21... No són tant, 3 anys, no són tant. Si tu realment tens aspiracions a treure un bon resultat, no? I hauríem d'anar... Has de presentar candidat en 3 anys, temps, no? Pot canviar molt, la cosa. Depèn de si el candidat és conegut o no... Pensem com estava la política catalana fa 3 anys i com està ara, per exemple. Sí, tens raó. I un apunt també en clau d'una altra formació política, que ja d'alguna manera l'esmentava la Sara. El tema de Junts per Tarragona, Didac Nadal, la disputa entre el PDeCAT i Junts a nivell català, el paper aquí a Tarragona, com creieu que pot afectar aquest fet? Bueno, de moment aquí a Tarragona és una mica la indefinició, no? És a dir, no s'ha liderat ni per un costat ni per l'altre. Per tant, penso que s'influeix poc, o almenys aparentment, no? Perquè si aquí un líder de partit es decideix per una cosa o per una altra, doncs ja s'arrastra o això comporta una altra sèrie de decisions o gent que s'ha de mullar. Si el líder no es mulla, doncs la situació em sembla d'una indefinició que potser... Bueno. Aquí a Tarragona, de moment, no hi ha hagut cap primera línia de direcció dit... del PDeCAT que hagi marxat a Junts. Sí que han marxat Quim Amorós, Jordi Cendra, però el que són líders de l'executiva local, de moment el que ha fet és donar-se de baixa del PDeCAT, com Didac Nadal, però cap ha donat el pas a... Això és bona senyal, és un esperar a veure cap a on cauen les coses i ens apuntarem tots al que ens sembli guanyador. A mi em sembla una mala senyal, no? Jo crec que la destitució de la consellera Àngels Chacón no va fer molt de mal a gent del PDeCAT que sí que potser estava disposada a anar-se'n a Junts per Catalunya, però que ha vist aquest moviment com, vaja, com una mala decisió del president Torra, no? Ja ho veurem, Junts, tot l'espai convergent està des de fa anys en una eterna transició a Tarragona, no? Des que va marxar el pare de Didac, i sembla que no acaba de sortir-se. Però el fet que no hi hagi líders d'aquí que es mullin fa que no hi hagi un debat, que no es creï un debat, no? Perquè si aquí tinguessis, inclús com a estratègia de partit, no? Si aquí tinguessis gent significada que s'anés a Junts o que mantinguessin la seva militància al PDeCAT i ho fessin públic, es generaria un debat que jo crec que seria enriquidor. El fet de quedar-nos en stand-by fa que tot quedi, bueno, una mica en la nebulosa, no? O que hi hagi un debat molt intern que no arriba, llavors això fa que després els partits cada cop siguin més minoritaris, però perquè no s'ha donat aquest procés de parlar. Parlant d'aquesta situació
com a mínim poc clara, no? En el món postconvergent. Acabem aquesta estona de tertúlia, tot i que ens queden moltíssims temes. Estava pensant en inversions de futur, no hem parlat avui de cultura, tampoc no hem parlat de Santa Tecla, que és una mica aquesta Santa Tecla diferent i responsable que demanen les autoritats polítiques, però en fi, hi haurà temps de fer-ho en altres espais del Tarragona 100%. De moment, la primera tertúlia, la primera taula d'anàlisi del curs polític 2020-2021, ens ha deixat ja alguns apunts interessants amb els companys periodistes Octavi Saumell i Sara Sanz. Gràcies per compartir aquesta estona. Segur que ens tornarem a retrobar i esperem que sigui aquí presencialment als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona al llarg de les properes setmanes i mesos. Octavi Saumell, Sara Sanz, gràcies i fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies als companys periodistes. Això és el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.